En aquesta quinzena solidària, des de Ràdio Calella Televisió, volem parlar amb les diferents entitats solidàries que actuen aquí a la ciutat de Calella, que hi tenen representació. I avui volem conèixer Agermanament Sense Fronteres. Per això tenim aquí amb nosaltres a la Maria Guri. Maria, què tal, com estem? Doncs mira, bé. Bé? Una altra vegada aquí, com cada any que fem la quinzena solidària i aquest any també el sopar solidari. I a parlar una mica de la meva entitat. Doncs fem-ho, som-hi, parlem de l'entitat, Maria, parlem de Agermanament Sense Fronteres. Explica'ns una miqueta qui sou i, sobretot, què és el que feu. Bé, mira, la meva entitat, de fet, està situada a Barcelona, és on hi ha la seu central. Jo aquí, doncs, sóc una delegació amb diferents amics i companys que m'ajuden a les fires, a muntar les activitats i les diferents coses en les que participem. I doncs la meva entitat treballa amb l'Àfrica subsahariana i el Camerun. Ja sé que és un país que no és gaire conegut, però és el que tenim perquè per relacions d'amistat, de coneixences, doncs es va crear uns lligams ja fa anys i aquests lligams s'han anat mantenint i així es va sortir doncs Agermanament. Exacte. I què és el que us dediqueu a fer amb aquest país? Sí. Jo personalment porto doncs un projecte que és el recolzament a una escola de nens sords. És, bueno, els nens sords dels països africans estan doblement marginats perquè són sords perquè són pobres i estan en països on els condicionants són molt pobres. Moltes vegades les famílies els deixen de banda, no sempre, però de vegades sí, i els veus doncs pels carrers, no? L'escola IMSA, que és l'escola doncs que també des de l'Ajuntament de Calella ens han donat subvencions pel seu manteniment, doncs és una escola portada per uns mestres molt macos, africans, mestres que alguns també són sords, i que especialment, doncs, mira, jo me van motivar perquè estimen molt els nens, els tracten molt bé, els ensenyen, ara tenen un hort d'on tenen, doncs, treuen el menjar per fer-se el menjar, fan tallers de costura, o sigui, fan un aprenentatge amb molts de camps, no només amb el típic, no? I això vaig pensar que també era, quan ho vaig conèixer, em va motivar molt. I bueno, per això em vaig apuntar aquí. Però Agermanament té també altres projectes. De fet, els projectes que ara està recolzant més importants són els de les cooperatives de dones, cooperatives des del plantament de manyoc i d'altres conreus, i també de granges, de pollastres i això. També té recolzament a cooperatives d'homes amb el planter de les palmeres de dàtil d'oli, per fer l'oli de palma, que ja es veu que és l'oli típic africà. Sí, sí. Doncs això són més o menys les activitats de Agermanament. I a més, vosaltres les comproveu sobre el terreny i neu, visiteu zones, és a dir, que esteu doncs perfectament al capdavant d'aquestes iniciatives. Sí. Sí, sí, allà tenim una contrapart que està portada per gent africana i camerunesa. Aquesta contrapart constantment està en contacte a través de l'Skype i llavors també setmanalment envien informes i llavors cada 3 mesos més o menys hi va algú, ells també venen aquí. Jo voldria que ells vinguessin més perquè penso que és molt important la cooperació. Més que la subvenció, diríem, en aquest cas és el cooperar de manera que ells puguin organitzar les seves pròpies infraestructures i ser ells els, vaja, empoderar-se, diríem, a l'empoderament de la gent africana dels seus propis recursos. I aquesta és una idea d'agermanament de sempre. Sí, que moltes vegades la solidaritat, moltes vegades la gent la limitem a donar uns diners i dir, doncs mira, com una ajuda, no? Sí. En canvi, potser les entitats que hi treballeu doncs sou més conscients de que realment el que fa falta és que no només que aquella gent rebi uns diners, sinó que puguin sobreviure amb les seves activitats i que tinguin una vida digna. I que es muntin infraestructures ells mateixos. Clar. Una infraestructura que si ells, per exemple, tenen èxit doncs, amb una plantació de palmeres d'oli, a la llarga puguin tenir una entrada de diners fixa que els hi permeti crear ja el seu propi infraestructura econòmica, no? I si ells mateixos els que gestionin això. Això seria per nosaltres l'ideal, el que passa que costa molt perquè a vegades a Àfrica i sobretot a les petites comunitats
no hi estan acostumats, mai no han sigut, o sigui, els hi costa molt, no?, aquesta gestió, no tots, a vegades. Sí. I bé, pues mira, és, jo penso que la idea, per mi, sempre és aquesta, no donar, sinó col·laborar, estar al seu costat, donar infraestructura, donar assessorament, si convé tècnic o ajudar en algun tipus de projectes, doncs això. Exacte, n'hem d'aprendre nosaltres i com deies Maria també, doncs la gent a l'Àfrica també ha d'aprendre a ser tractats també així, sí, eh? Sí, i a gestionar lo seu, perquè a vegades, i això és una mica trist de dir-ho, estan acostumats a com que els hi gestionin des de fora. Clar. No? No. S'ha de fer el canvi. Ah, s'ha de fer el canvi, sí. Aprofitem aquestes entrevistes de la Quinzena Solidària també sobretot per preguntar-vos com esteu a la vostra entitat, com la gent que ens estigui escoltant, que ens estigui mirant, pot col·laborar amb vosaltres. Sí. Nosaltres tenim una pàgina web que és germanamentsensefronteres.org. També tenim el Facebook, podeu entrar, podeu allà trobareu la manera de fer-vos socis. Jo, doncs, si algú em coneix, doncs també me pot venir a trobar, com també ara estarem en el Sideral Solidari, tindrem la nostra parada, on tindrem doncs, paperets per si algú es volgués fer soci. En aquest moment, a vegades, és una mica difícil de trobar socis, perquè com que és un moment de crisi, ha sigut, doncs a vegades la gent t'ajuda puntualment i la gent està disposada, jo que sé, un dia doncs, a fer una acció amb tu, però sí que el fet de donar diners d'una manera continuada, molta gent doncs, home, té una problemàtica molt contínua i molt forta i no pot fer-ho, però bueno, ja mica en mica. Les ajudes s'han limitat a accions puntuals, potser, i això de trobar socis que paguin tot l'any costa. Costa, sí, això és. I, bueno, i agermanament, doncs també necessitaríem més, potser, gent més jove, això també dins de la nostra ONG, de la nostra entitat. Falta relleu generacional. Falta relleu, encara que en venen, i sobretot quan es fan els viatges a l'Àfrica, que venen nois joves a camps de treball i venen, clar, és natural, la gent jove ve al viatge, torna molt il·lusionat, t'ajuda puntualment. Jo que sé, ara mateix hi ha un noi jove que sempre ve amb mi pels col·les a explicar com és Àfrica, la seva experiència, i és molt interessant. Però clar, com és natural, tenen la seva pròpia vida i han de fer buscar doncs, la seva feina i buscar-se la vida, que és així. Sí. En aquesta quinzena solidària, Maria, nosaltres parlem amb les entitats, una quinzena solidària que està lligada a aquesta crisi humanitària tan greu que estem visquent amb els refugiats que fugen de Síria, països pròxims i que no poden entrar a Europa, amb la Unió Europea que no acaba de donar solucions. Des del vostre punt de vista, que evidentment no és el vostre àmbit d'actuació, però sí doncs, que la solidaritat s'extén a qualsevol àmbit, com ho veieu? Com creieu que s'ha d'actuar o què és el que es pot fer davant de situacions d'emergència com aquesta? Sí, jo crec que un problema humà s'ha convertit en un... Bueno, és un problema polític. I els polítics no ho tracten com persones humanes, ho tracten com polítics. I quan entren els interessos de que si Europa, no Europa, Turquia ha de ser d'Europa, llavors es deixa de banda que el que hi ha allà són persones, no? Persones, dones, nens, gent com nosaltres, que per degut a les circumstàncies han hagut de marxar de casa seva perquè ningú no agafa aquesta decisió tan dura si no és en una situació d'obligació, no? Llavors s'ha perdut de vista això, els polítics i les entitats i la gent normal també, no? Perquè aquí a Calella mateix, amb totes les accions que s'estan fent de Calella pels refugiats, gent que potser no és de cap ONG, però ho sent així, ho veu així, no? Troba una injustícia, no?, que les criatures, les dones, els homes estiguin per allà sense cap mena d'ajut. La gent normal col·labora, nosaltres com a entitat, com és natural, també estaríem a favor d'un tracte digne i humà per tothom. Creiem que al món no hi ha fronteres i o tots som refugiats o ningú no és refugiat, no? Potser tots en un moment donat de la nostra família siguin refugiada d'algun lloc, no? Doncs o tots en venim de refugiats o ningú. I és una mica doncs, el punt de vista de la nostra entitat
creure que no hauria d'haver-hi refugiats, encara que és molt difícil doncs, la lluita quan hi ha unes forces polítiques molt potents i a més, en aquest cas, és curiós que van com unides, no? En sí. aquest cas, no sé, sí, sí. és difícil d'explicar. I moltes vegades, més que saber nosaltres des d'aquí com podem ajudar, a vegades potser el simple fet de parlar-ne, de saber què està passant, de conèixer les causes, d'intentar explicar el conflicte a la gent que tinguem al voltant, remoure una miqueta la consciència, només això ja ajuda, no? Jo crec que sí. Penso que els mitjans de comunicació estan fent una feina molt bona i són els que mantenen doncs, la força i la lluita per això, per conservar la humanitat en el fons, per conservar els sentiments que ens fan sentir dignes de ser persones, que és també la solidaritat amb les persones que pateixen, no? Uh-huh. I que sí que esteu fent un paper, moltes televisions, molts mitjans, moltes periodistes des de, doncs, independents per aquests canals d'internet que hi ha i enviant informacions també des dels camps d'Idomeni i anant-hi. Sí, molta gent que hi va, que de seguida pren la voluntat de dir, doncs, jo m'hi arribo, un altre jo no, però poso a disposició casa meva, aquí a Calguella també hi ha molta gent que posa a disposició sí, habitatges, sí. és a dir, la solidaritat, sembla sí. que no, perquè estem en un món on cada vegada sembla que la solidaritat sigui un valor que es va perdent, però en canvi notes que és molt present encara, gràcies a Déu, la solidaritat. Eh? Sí, no, jo crec que sí. Jo crec que sí, que només amb una mica d'ajuda dels polítics, o sigui, que es donessin un reforçament, podríem doncs, aconseguir l'arribada de gent i aquí doncs, crear una mica de... això, uns habitatges per ells, la sanitat, l'educació, perquè és clar, això també s'ha de tenir en compte que quan nosaltres diem que volem els refugiats, els volem aquí en totes les condicions humanes i normals de persona digna, no? Per tant, jo i la meva entitat, i penso que tots els que estem d'acord amb això, esperem rebre'ls i tenir oberts els diferents serveis perquè puguin rebre l'atenció que es mereixen com a persones. Tant de bo, doncs, aquesta quinzena solidària serveixi per donar-vos a conèixer a vosaltres, a les entitats i als vostres projectes del dia a dia, que són els que, amb els quals treballeu i que doncs, us mantenen vius com a entitats, i també aquest any en concret i en especial doncs, també serveixi per conscienciar la gent i perquè aquest conflicte dels refugiats pugui acabar trobant una solució que de moment sembla molt complicada perquè les causes també ho són, molt complicades i per tant no és gens fàcil. Sí, només que sigui per unes quantes persones, mica en mica, només que s'acceptessin que cada dia poguessin sortir i anar cap als diferents països, 200 persones que poguessin anar sortint, uns cap als països triats o cap als que els hi donem acolliment, doncs ja seria una gran cosa. Tant de bo, doncs mica en mica anem entre tots trobant solucions en aquest món tan complex, tan enrevessat que tenim, eh? Si entre tots els deslliguem una mica. Moltíssimes gràcies, Maria, de Germanament Sense Fronteres, per haver-nos acompanyat aquí a la plaça Catalunya de Calella, avui amb un bon dia, amb un bon sol que ens ha fet. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Molta sort amb els vostres projectes. Merci. Gràcies. I nosaltres avui hem conegut doncs, una nova entitat solidària que participa en aquesta quinzena solidària a la ciutat de Calella, que treballa doncs, en aquest cas a l'Àfrica, però que també té molt clar com es pot intentar ajudar, com trobar una solució, si és que ara per ara en tenim alguna possible a les mans al voltant de la crisi amb els refugiats sirians.